Hola, avui estem a Cadastruc i ara us ensenyarem l'entrevista que li hem fet a Gerard Altaió. Acompanyeu-me. El primer que et volíem preguntar és que ens expliquessis una mica sobre de què va el teu projecte que estàs treballant ara. Doncs és un projecte performàtic basat en la no intencionalitat i en la no acció, de fet, perquè pren com a punt de partida actes i gestos que fem d'una manera quotidiana. Com relaciones tu la performance i la poesia? La poesia es pot relacionar de moltes maneres. Potser la forma ràpida per explicar-ho és si pensem i ens en recordem que la poesia en el seu origen és oral. Per què et vas centrar també en la performance i no en una altra cosa? O sigui, què et vas introduir més en aquest tema? No estic centrat en la performance. En el treball que faig aquí a la Nau Estruc és d'alguna manera performàtic, encara que com dic és vídeo. No sempre he fet performance, he estat fent de tot. I ara en aquests moments simplement el treball que m'interessava treballar, que és tota aquesta cosa de l'exercici de lectura, l'he anat fent en altres moments. Després et volíem preguntar que si treballes sempre sobre els teus poemes o també sobre altres artistes. No, la meva manera de treballar des de l'escriptura és des del paratext o des del textualisme purament dit, encara que sigui una corrent molt dels anys 70, i com a tal és un tipus d'escriptura sobre la pròpia escriptura.